Bon dia. Avui et volia compartir una píndola que no és de Shakti-Dance, és d'osteopatia bioenergètica cel·lular, d'alliberació del pericardi, que és una eina que fa servir la Montserrat Gascon, la creadora del mètode, que se li diu la bola màgica, i jo la trobo fantàstica. No sé si la coneixeu, la Montserrat, la podeu seguir en Facebook perquè aquests dies està fent unes píndoles, està transmetent una de coneixement que és una passada, la podeu buscar aquí i us convido a que la seguiu a ella, però us explicaré perquè realment va molt bé el que ella diu la bola màgica. Es tracta de, un cop estem centrats en nosaltres, sentir l'energia que hi ha entre les nostres mans, sí? Aquí sempre al voltant hi ha energia, doncs ens centrem i sentim l'energia que hi ha aquí dins, entre les nostres mans. Si ens costa sentir-la, ens podem fregar les mans per potenciar l'energia calorífica i tornem. També podem separar lleugerament i apropar les nostres mans per sentir el bombeig d'aquesta bola. Donar-li copets amb els nostres dits per sentir què passa amb aquesta energia. Sí? La sentiu? Si no, practiqueu una estona o uns dies. I llavors, quan ja sigueu capaços de sentir aquesta bola d'energia, aquesta bola d'energia és màgica. Per què és màgica? Perquè a través d'ella podem sentir coses i podem canviar coses. Per exemple, jo poso dins de la meva bola d'energia com està el meu estat emocional aquí i ara. Sí, sento que la bola s'expandeix, per tant, està bé, tot en aquest univers té una força d'expansió i de contracció. Llavors, si sentim que la bola s'expandeix, és que està amb la vibració de l'expansió, amb la qual cosa no voldré pas variar-ho. Però si, per exemple, tinc un problema, puc posar aquest problema dins de la bola, cadascú que pensi el seu, i ara sí, la bola es contrau. Ara les meves mans s'apropen. Llavors, jo puc posar l'energia de més alta vibració, que és l'energia de l'amor. A part, l'amor està en el nostre cor i la perllongació del nostre cor són els nostres braços. Les nostres mans són les que donen, les que acaricien, les que reben, també. Llavors, envio energia d'amor en aquesta bola i sento com a mesura que li vaig enviant energia, aquesta bola que tendia a contraure's es va expandint. Gràcies. Gràcies per aquesta experiència de vida amb tots vosaltres. Gràcies, gràcies, gràcies. I al mateix temps que donem gràcies, donem gràcies amb el nostre pericardi, que és com donar un pericardiazo, sí? I sentim com aquesta bola fa... En el moment que sentim que aquesta bola ja fa com la màxima expansió, ja està. Ja s'ha solucionat el problema. Proveu, i si no heu acabat d'entendre la meva explicació, seguiu a la Montserrat Gascon, que aquests dies de veritat que està donant explicacions superbones. A més, la Montserrat té una manera d'explicar les coses que explica coses molt espirituals i molt elevades, però les explica des d'aquí, des del terra, i a més amb una alegria que encara que a vegades no entenguis la meitat del que estàs dient, rius i t'alegra el dia. Espero que ho proveu. Satnam.